Hola, sóc l'Enric de l'Institut Català de Musicoteràpia i Psicologia i teràpiamusical.cat, que som els divulgadors que estem mirant de fer arribar a cada cop més gent els beneficis de la musicoteràpia clínica. Més enllà de l'entreteniment, una real intervenció clínica amb resultats clínics provats que podem posar a prova al teu centre. Com a membre de la llista de subscriptors del que va ser el primer curs bàsic, el TAM, hem fet aquesta guia una mica més, diguem-ne, profunda de cara als professionals que ja veuen que només tirant de farmacologia moltes vegades el dia es fa llarg. Llavors, aconseguir connectar amb la identitat sonora de l'usuari i poder adaptar la tonalitat d'aquestes cançons a la zona òptima, tonalment parlant, no? La cançó pot estar sent cantada per una dona, per un home, per un cantant o un altre cantant, en diferents tonalitats. Però si nosaltres agafem les cançons que realment identifiquen els nostres usuaris, les cançons que els hi representen la vida, i adaptem la tonalitat perquè puguin cantar còmodament sense patir, això converteix la rutina diària o l'entreteniment diari en un entrenament constant i en un millorament constant. Així doncs, et deixo el link de la guia avançada. Hem fet dels que heu descarregat ja la llista, la guia avançada, som un grup més petit, però diguem-ne que ja som pioners i pioneres més involucrats en veure que aquí hi ha un terreny per millorar. Hi ha molts centres, estem veient, que ja ho estan fent d'una manera o d'una altra. Nosaltres el que volem és professionalitzar el sector i fer-ho arribar a quanta més gent possible. No només gent que ho contracti o ho pugui aplicar i generar testimonis d'èxit, que són la publicitat més sofisticada que qualsevol empresa pot fer, que són testimonis genuïns d'una qualitat extraordinària, sinó també pels divulgadors o per persones que ho puguin aplicar en els centres, encara que no sigui amb una metodologia fixa, amb una projectació de calendari anual, on tu saps que tens els teus concerts trimestrals, on també dones els diplomes acreditatius, on dones els vídeos de la història de la vida de l'usuari, etc., coses que són increïbles per recaptar noves famílies i sobretot famílies que busquin una qualitat, que busquin una diferenciació. Gràcies a tots els subscriptors, estem millorant, seguirem millorant, i us deixo el link per la guia avançada perquè la conversa entre els que ja haguem entrat a la guia avançada ja serà una miqueta més professional, una miqueta més profunda, i segur que trobarem entre aquests nous subscriptors o subscriptors, trobarem els líders que aquest art mil·lenari necessita per arribar a més i més persones. Gràcies i t'espero dins.